Més de mig miler de regatistes, 16 classes de vela i 400 embarcacions. Aquestes són les dimensions de la 27a edició de la Setmana Catalana de Vela, que se celebra en aigües de la Costa Daurada, al Club Nàutic Cambrils. Doncs hem vingut a navegar, a passar-nos-ho bé a la Setmana Catalana de Vela, a passar una estona també, suposo, amb els amics i, a divertir-nos. A mi el que més m'agrada d'aquesta regata és que estem totes les classes juntes, o sigui, tant els Optimis, els 420, els Làsers, tots els tipus de barcos. La regata és també Copa d'Espanya de catamarans i Campionat de Catalunya per a les classes 420, Europa i 29er. Tan bon punt el vent es fa notar, els regatistes comencen a sortir a l'aigua. A terra es queden els familiars, que es llepen els dits a la musclada popular que ha organitzat la Confradia de Pescadors de Cambrils amb motiu de la regata. Entre musclo i musclo, els regatistes van sumant proves. És evident que l'aigua cansa, per això la carpa de la regata ofereix un punt de trobada on relaxar-se. Hi ha tota la zona del village on es poden fer hi ha activitats, es poden provar coses, comprar gelats i de tot una mica. La verdad es que hay muy buen ambiente porque hay la música, están todos los regatistas juntos. Encima estamos con los barcos, los láseres y todo esto, y entonces hay muy buen ambiente. Després de l'esforç de tot el dia, la flota es mereix una recompensa, i aquesta arriba en forma de fideuà gegant. Ara sí, és el moment de conèixer els guanyadors. Néstor Cano es proclama vencedor absolut en vela lleugera i campió en làser 4.7 després d'aconseguir la primera posició en totes les proves disputades. El premi al guanyador absolut en creuer és pel raquero d'Eugenio López Chacarra. Per la seva banda, Jordi Sánchez i Alberto Torné s'enduen el primer lloc del podi com a campions d'Espanya de Fórmula 18. Sí, estem molt contents, hem aconseguit guanyar aquest campionat. La Copa d'Espanya era el nostre primer objectiu, ens estem preparant per al Campionat d'Europa del juliol i havíem d'entrenar molt, hem aconseguit això i aviam d'aquí en endavant què tal.